Hi ha gent que no es cansa, intentant globalitzar una terra oblidada. Hola, això que veieu aquí darrere és una pantalla verda. Això serveix per fer muntatges com ara el programa. Una vida nova, una història per inventar. Les arrels avui ploren, perquè ja no és com abans. El respecte pels altres, la cultura preguntant una embestida com ara. Si jutges d'any no es tomaran, recordant les 4 barres. Independència immediata! Diuen que sempre som Pagam la mateixa moneda. que tremolin, en queden molts per arribar. Diuen que sempre Il·legalitzar el PP. que tremolin. No demanem sa lluna, independència i llibertat. No demanem sa lluna, Il·legalitzar el PSOE. independència i llibertat. Hi ha gent que No es antes partida que doblada, es antes partida que doblada. Porque nosotros tenemos nuestra propia forma de expresarnos. Igual que se puede pronunciar Josep Lluís, pues usted cuando repita lo que yo digo, lo repite tal y como lo decimos los andaluces. Y partido y doblado lo digo como yo hablo en castellano. ¿Me entiende? Y partidos y doblados están los andaluces que van a Barcelona a visitar a sus familias y que tienen que coger el tren convencional. Cremar l'Ajuntament amb l'hereu a dintre. Estar esta mañana aquí, en el Parque de la Guinahueta, en este magnífico día. Yo estoy honrado y estoy orgulloso y contento de compartir con todos ustedes el Día de Andalucía. Y lo digo como Jordi Hereu y como alcalde de Barcelona. Por una razón, porque Barcelona, como todos los pueblos y ciudades de Cataluña, es el resultado de un gran esfuerzo colectivo, de mucha gente que han tirado adelante un proyecto, con su trabajo, con su tenacidad. Y este es un esfuerzo que ha hecho gente que vivía aquí hace muchos años, pero también es el esfuerzo y el trabajo de centenares de miles de personas que llegaron de otros sitios y que conjuntamente hemos construido este gran proyecto que se llama Barcelona y Cataluña. Para mí es motivo de orgullo el celebrar el Día de la Tierra, de la que vinieron mucha gente a construir conjuntamente la ciudad de Barcelona y Cataluña. Blas Infante luchó por dos ideas: una Andalucía que tenía personalidad pero estaba abierta al mundo, y la justicia social. Pagó con su vida la lucha por estas dos ideas. Estas son dos grandes ideas que Barcelona comparte y que lucha. Visca Andalusia, viva Barcelona! El que des d'aquest matí és exalcalde de Barcelona, ha promès el càrrec a mitja tarda al Palau de la Sarsuela davant del rei Joan Carles i del president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero. Ha estat un acte una mica accidentat, perquè Joan Clos s'ha equivocat de ministeri a l'hora de prometre el càrrec. Ha estat, de fet, l'anècdota de la tarda al Palau de la Sarsuela. Aquí tenen Joan Clos a la cerimònia. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Ministro de Justicia, Turismo y Comercio, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma. Fixin-se en les cares del rei i sobretot del ministre de Justícia, que esbossen una rialla. Zapatero també fa una petita rialla. El rei sembla no haver-se adonat del lapsus del nou ministre i serà Rodríguez Zapatero, ara veuran, quan acompanya el monarca cap a l'altre costat de la sala, qui li explica aquesta petita anècdota que hi ha hagut just quan anaven a buscar Joan Clos per felicitar-lo per nou càrrec. Per cert, que Clos tampoc és conscient del que ha fet, són el rei Zapatero els que li expliquen. Clos es demana disculpes i fins i tot bromeja amb el veritable titular de la cartera de Justícia, dient que no li volia pas prendre. Señor presidente de Ford, de General Motors. Estoy en General Motors, disculpe la competencia, la mención a la competencia. Señor presidente de General Motors. Condensa en Bush que els espanyols són moros terroristes. Que proclama igualtat, una casa venuda, a qui més oferirà, i un país
pregar a Sant Pujol o a Sant Artur menys que no canvis de jaqueta. Una empresa de treball temporal. No, sí. Encara l'estrenarem algun dia. Demana a Espanya educadament que, per favor, no ens s'enfonsi. Una guerra causarà per fanàtics militars. Una vida nova, una història per remuntar. Igual que sempre som el mateix. Queda molts per arribar. Que se suposa que han de tancar el repetidor de la Carrasqueta i com que Eliseu ha d'anar a atendre-los, li preguntem, pensava vostè, senyor Climent, que arribaríem a aquest extrem? Bueno, això és un acte purament franquista. Avui n'hi ha centenars i centenars de persones disposades a que no es tanque TV3, diputats del Parlament espanyol, diputats del Parlament valencià, alcaldes, regidors. Nosaltres representem el sentit democràtic dels valencians, representem el sentit democràtic dels sindicats, de les universitats, de totes les organitzacions culturals, inclús d'una part important del Partit Popular que se nega també a que es tanque TV3 i no sé què passarà. Estem en aquest moment atenent, me'n vaig ara a atendre els funcionaris, però volem evitar que es tanque TV3 perquè, cas contrari, el govern de la Generalitat Valenciana quedarà davant del País Valencià, davant dels països catalans, davant de l'estat espanyol i davant d'Europa com el govern més antidemocràtic i més intolerant que sofrim en aquest país. Ens estem apropant exactament... Com vegeu, Josep, hi ha gent dins i fora del centre emissor. Ara, en aquest moment, estem donant les imatges de la gent que està dins del centre emissor, a les portes del repetidor, que estan, com ja el sentiu, no passaran. No passaran, sí. I els funcionaris... De fora està la premsa. Els funcionaris on són en aquest moment, en part? El País Valencià de normalitat, de totes les opcions polítiques, inclosa la que defensa la unitat dels països catalans, sempre estarem en risc de que passin aquestes coses. Per tant, és un dèficit democràtic el que estem vivint, no? Quan havíem d'apostar perquè la gent poguera veure qualsevol cosa arreu del món, i això és l'aposta, que no hi hagi fronteres en la comunicació en tot el món, doncs així n'hi ha uns senyors que s'empenyen en posar-li allò que es diuen portes al camp, no? I bé, això és el tema, i jo crec que avui hi ha una bona mostra de la resistència a una actuació absolutament antidemocràtica i autoritària. Enric Morera també està aquí amb nosaltres, és el líder del bloc nacionalista valencià. Enric, tu pensaves que això podria derivar en aquesta mobilització a la Carrasqueta? Jo la veritat és que no m'haguera pensat mai que un govern, el del PP, haguera fet això. Això no és comprensible en l'Europa democràtica. Un govern democràtic no frena la llibertat d'expressió, no fa boicot a TV3. Estem en un govern que censura, que boicoteja, que infla censos, que manipula el vot per correu, que convoca eleccions amb un decret de convocatòria que és il·legal, i això no ens ho podíem esperar. Estem en una situació que el PP ha derivat cap a una extrema dreta i està creant les bases que aquest país hi hagi una extrema dreta. És incomprensible el que està fent el govern de Francisco Camps i per això des del bloc li diguem adeu PP. La millor garantia de que n'hi haurà reciprocitat és el canvi polític al 2007. Molt bé, Enric, moltes gràcies. En part, han arribat ja els funcionaris de la Generalitat que van a tancar el repetidor de TV3? Doncs, Josep, sembla que no, se ho estan pensant molt. No sé si a la vista de la gent que hi ha... Cridar la ONU i el Superman. Socavons! Ja socavons! I si sortim d'aquesta, demà independent... Valeni, partia! Demà independents. Convidar la Maleni i a Zap a les falles de València. Altres.
Spain tortures civilians, attacks any form of Catalan culture and their rights, as well as plundering more than 19,200 million euros yearly from Catalonia.